Divendres 10 de febrer. A 11:15 de la nit, la nau de cultura ja és plena per escoltar un dels màxims exponents de la cançó d'autor actual, Feliu Ventura. Un idioma no és problema, ni és excusa, ni és portada del poder. Amb més de 15 anys de trajectòria musical a les espatlles, avui arriba a Valldoreix per presentar el seu últim treball, Música i Lletra, el 6è CD que treu al mercat i on està acompanyat de nou pel seu guitarrista i productor Borja Penalba. És una tornada a l'origen de Feliu com a cantant i autor de cançons, però amb tot el que s'ha après, no? Intentat tornar a la ingenuïtat en les proves, però amb la certesa en els passos, d'alguna manera. A la nau s'escolten temes com Alacant per interior, Estadi Xile, o cançons del nou CD, com El nus de la corbata. Mira com va l'emperador, sembla un demòcrata normal. L'emperador estava trist i els seus amics van preparar una gran inauguració. I ell, preocupat pel que dirà, va demanar un vestit nou per a lluir-lo en l'ocasió. Senyor de grans vivots, es va morir sense badar. Jo no puc fer cap gran destí, que només podrà veure gent quinta l'intent. Torna Ventura amb un so com sempre personal i amb unes lletres que, segons ell mateix, no són de protesta, sinó de denúncia. Ja, jo crec que la protesta és des del punt de vista del que rep la protesta i la denúncia des del punt de vista de qui fa la denúncia. Jo crec que faig cançó denúncia. I faig cançó denúncia perquè em sembla que en aquests moments no fer-la és renunciar, és fer cançó renúncia, que també hi ha i també es fa. I la política es fa sempre per acció o per omissió, no? Alimenta de memòria l'esperança, no la tornes a servir. Ni combines la desídia traïdora i la idea de partir. Si un dia és enemiga la vereda i és difícil avançar, no descanses ni claudiques ni t'entregues i al final venceràs. La victòria està en no regalar-se a un amo ni rendir-se a l'opressor.